has sentit que els actors s'han posat malalts. Com farem una obra de teatre sense actors? Actors? Qui els necessita? Són uns creguts insoportables. Nosaltres interpretarem una obra de teatre. Nosaltres? És clar, els treballadors del teatre. Ha arribat l'hora del relleu. Visca la revolució! Visca! Companyes, camarades, vinguin aquí! Ara mateix! Què passa? Benita, tenim que reunir tots els treballadors del teatre. Doncs serà una mica difícil perquè no queda ningú més que nosaltres. Després de que les directores hagin dit que estaven tots acomiadats, han agafat les seves coses i han marxat. Així que han fugit covards. Emília. Però què és això? Encara esteu aquí? Au, tots fora, s'ha acabat el show. Calma, Emília, calma. Ni calma ni res, em tenen fregida. Sí, les Míriam i Emília. Són el nostre públic, els necessitem. Són el nostre públic, els necessitem. Com? Per què els necessitem? Sense els diners de les entrades no podrem salvar el teatre i les nostres feines. Jolín, apa, aguantar-se i escolta, i també necessiten els que mengen pipes i li són el mòbil durant la funció? Però a veure, Emília, estàs segura que no queda ningú company al teatre? Companys, no sé si queden, però persones, ni una, això segur. Aleshores, és que ets soles. Soles davant del públic.